celebrat el ple extraordinari de delegacions del mes de juny. Ha estat el primer ple de la legislatura amb Josep Triadó al capdavant com a alcalde escollit i ha servit, entre d'altres, per establir el cartipàs i la periodicitat dels plens. Marc Tintorer i Serra serà regidor de Cultura i Patrimoni, Seguretat Ciutadana i Governació. El senyor Antonio López Guillén serà regidor d'Habitatge Públic i Patrimoni, Medi Ambient i Sostenibilitat, Agricultura, Serveis Municipals, Pla de Barris i Tecnologies de la Informació i la Comunicació. David Rovira Ruiz serà regidor d'Ensenyament i Esports. Magda Julià s'encarregarà dels àmbits de salut, benestar i família i igualtat. Alejandro Costa s'encarregarà de comunicació, govern obert i transparència, participació ciutadana, emprenedoria i innovació. Carles Medina s'encarregarà de comerç i consum, turisme i promoció de la vila, desenvolupament i cooperació i transport públic. Emma Escolano serà regidora de Cultura i Arts Escèniques i Joventut i Festes. La senyora Ana Maria Cuello serà regidora de Gent Gran, Promoció Econòmica i Ocupació. Josep Font s'encarregarà d'Activitats, Indústria, Territori, Urbanisme i Obres, Via Pública, Edificis Municipals, Organització Administrativa i Recursos Humans. L'alcalde Josep Triadó mantindrà la regidoria d'Hisenda. També es va establir la periodicitat de les sessions ordinàries del ple de la corporació, que seran cada segon dilluns de mes amb un canvi a l'horari, i és que començaran a les 8 del vespre. Les juntes de govern es faran els dilluns cada dues setmanes. També es va determinar el nombre, les característiques i les retribucions del personal eventual de l'Ajuntament, que s'ha requerit en matèria de comunicació i pla de barris. El proper ple ordinari de la corporació serà el dilluns 13 de juliol a les 8 del vespre.